La direcció del Dies Blanca Dona a Eivissa ha informat la Conselleria de Salut que dos dels seus alumnes podrien tenir sarna. La Direcció General de Salut Pública ha comunicat que ara s'ha obert el protocol de seguiment habitual en aquests casos. El Servei d'Epidemiologia ha de confirmar si es tracta de sarna, una malaltia de la pell que provoca picor per petits paràsits. Si es confirma en aquests dos casos, l'Institut haurà d'informar les famílies de la situació i de les mesures a prendre.